La setmana passada vam tenir visita a casa. Érem dos, un home i una dona. Les meves cançons no agraden a tothom. Això ja és sabut. Just he acabat el meu primer àlbum i amablement m'han recomanat de no publicar-lo. Però la cosa no acaba aquí. Els dos agents em van fer arribar el comunicat que em citarà al jutjat el proper dimarts 9 d'abril. Així és, incitació a la violència i al desordre públic. Ho heu aconseguit. Em volen fer callar a través de la força i jo no estic preparat per aguantar-ho. Així doncs, amb un peu i mig a la presó, us comunico que plego. Vull donar gràcies als meus amics, familiars, músics amb qui he col·laborat i la gent com cal de veritat. Tots ells m'han animat a fer cançons. Repeteixo, només cançons. Companys, ens veiem als jutjats. Pau i amor. Cristian Pujol, raper igualadí.